La Unió Esportiva Figueres ha trencat la ratxa victoriosa del Terrassa. Després de 5 triomfs consecutius, els de David Pirri han sumat aquest diumenge la quarta derrota en perdre per 1-3. Una ensopegada que s'explica pels errors defensius i també per les pilotes que s'han establert al pal, fins a 3 en aquest partit. La primera d'elles ha arribat en el primer minut. Una centrada de Guille Ramon la desvia amb el cap Marc Vilajosana i Carles Montoro, forçat, envia la pilota a la fusta. Al quart d'hora, però, el mateix Vilajosana ha fet l'1-0 en una bona acció personal que ha comptat amb l'ajuda d'un defensa que ha desviat mínimament la trajectòria del seu xut. El Terrassa ha estat superior als empordanesos en la primera meitat i podia haver sentenciat el partit, amb un cop de cap de Vilajosana que ha marxat alt i amb una rematada del mateix davanter que s'ha estavellat al pal. El partit ha canviat radicalment en la represa. Revert, en el primer minut, ha aprofitat una assistència de Pedro per empatar. I dos minuts més tard, una falta d'entesa entre el porter grenc i Sergi Pérez ha acabat amb el defensa introduint la pilota a la seva pròpia porteria. El Terrassa s'ha enfonsat amb el marcador en contra i més quan ha vist que la fortuna no estava al seu costat. El travesser repel·lia un fort xut d'Àngel Pérez que podia haver significat l'empat. Però del 2-2 s'ha passat a l'1-3 en el minut 78. Henry ha aprofitat que els jugadors del Terrassa estaven embolcats a l'atac per sentenciar. Això sí, amb l'inestimable col·laboració d'Ortega, que no ha estat encertat. El 1-2 y el 1-3 son dos regalos, dos errores que normalmente no acostumbran un partido a pasar y nos ocurre en algunos partidos. Y si tiramos la vista hacia atrás de partidos en el descanso, nos cuesta los primeros minutos y bueno, vamos a intentar a ver si podemos corregir eso, pero sí es clave, ¿no? Que en 4 minutos, que prácticamente estás dentro del vestuario con la botella de agua descansando, pues te dan la vuelta en el partido y es un mazazo, están jodidos como lo estoy yo. I a seguir, i a intentar firmar otra misma ratxa. Amb aquesta derrota, el Terrassa baixa fins a la 9a posició i veu com les places del play-off s'allunyen a 3 punts. Toca reaccionar diumenge al camp del Cué, al Castelldefels.